Si de nit les bruixes em maten les roses, en matí de loses oloro maduixes, i sol, d'aquí estant, apago la tarda, encenc el llevant. El crit escardit d'un ocell de nit no em fa cap basarda, tant em sento eixit, talment ara eixit que intento de fer tot unit en sol, terra i lluna, que d'aquest afany que el meu cor altera, n'obtinc un alt guany. Ni vana quimera ni condició de mortal em lliga, sinó sols amor. Qui d'amor s'abriga, puja a l'esglaó que el deixa a l'artiga del saber major.